Hola, soc Miquel Navarro, entrenador de creativitat. M'agrada molt conèixer i convertir eines creatives i innovadores per a emprenedors i professionals de l'àmbit educatiu, social i sanitari. Eines que ajudin a connectar amb les persones i que facilitin la comunicació i l'aprenentatge. Utilitzo material manipulatiu, gamificació, dinàmiques de grup, tallers grupals i la tecnologia per facilitar aquest procés. Soc curiós i autodidacta, per això em considero un explorador, cercant la creu creativa més adequada a cada situació, repte o dificultat. De base, soc educador social, formador ocupacional i clown, altres àrees que impregnen els serveis que ofereixo. M'encantaria conèixer la teva necessitat i ajudar-te a descobrir la teva clau creativa. Acceptes el repte?